felicitar el grup de pagesia Mont Rural de la CUP per organitzar aquesta jornada, penso que era necessària, i animar que no es quedi aquí, sinó que pugui ser l'inici de la continuació d'espais, diguéssim, doncs de debat i de reflexió, i sobretot de propostes concretes, i potser no tant des de l'àmbit institucional, que és el que em toca explicar a mi, que és una part, diguéssim, bastant avorrida, bàsicament perquè, com diria bé explicant o intentant explicar, doncs des de l'àmbit institucional és un tema que no està a l'ordre del dia dels debats públics o dels debats parlamentaris, en el cas que ara circumstancialment m'ocupen. Primer de tot dir que jo no sóc un expert en pagesia ni en terres, tot i que tinc un tros i tinc quatre arbres de cultures trobades magnífics fent-se grans, però això no compta, diguéssim, no és una experiència, diguéssim, a temps parcial i forma part del meu temps d'oci, podríem dir. Per tant, no vinc del món de la terra, tot i que de petit també em feien anar a plegar les avellanes i a fer l'ametlla i a fer replans a l'estiu, etcètera, etcètera, però no forma part, diguéssim, de la meva vivència al llarg de tots aquests anys. Entenc que estic aquí, jo he dit circumstancialment com a diputat al Parlament de Catalunya, que s'ocupa en aquest àmbit de representar el que puguem aportar des de la CUP Crida Constituent al debat de la Comissió d'Agricultura, que és on estic de portaveu del nostre grup, que tenim un representant a cada comissió, i se'm va demanar que expliqués aquesta visió, diguéssim, del que està passant allà o el que no està passant allà dins, a banda que jo, diguéssim, la meva vessant professional, acadèmica, com a geògraf i professor de geografia a la Rovira i Virgili, pugui aportar, perquè sí que algunes qüestions relacionades amb el planejament, sobretot territorial, i col·lateralment doncs, també hi hem la part del planejament dels espais agraris, pugui doncs, aportar en aquest debat de forma complementària. Després de la sessió magistral que ens acaba de fer el Carles, que crec que ha radiografiat de forma precisa i molt detallada doncs, quin és l'estat actual de la situació de l'acaparament de terres, de la situació del món agrari en general a la nostra part de país sobretot, serà difícil poder aportar alguns elements de debat. En tot cas ho intentarem. Des del meu punt de vista, la sobirania alimentària que està relacionada, no?, amb el treball de la terra és una de les qüestions fonamentals, és a dir, fonamentals però ja per la supervivència com a individus, més enllà de qüestions ètiques, de qüestions morals, de qüestions polítiques, hi ha una qüestió vital, és a dir, hi ha dos, tres elements bàsics que necessitem per viure, o sigui, ja com a espècie. Un d'aquests és poder menjar. Si no mengem, mos morim. Una persona pot estar, depèn dels dies, doncs, depèn de la constitució, depèn de com estem constituïts físicament, doncs podem aguantar una sèrie de dies, no?, sense menjar, sense beure, però tampoc masses. No? Des del punt de vista de la sociologia diuen, no?, que entre l'ordre i el desordre social hi ha tres dejunis de diferència. És a dir, diuen, tu tens tres dies sense menjar en un poble i el quart se munta el caos social. Per què? Perquè per menjar som capaços d'assaltar, de colpejar, de matar fins i tot no? Un comportament estrictament animal de supervivència. És a dir, si jo veig menjar allà no sé què i un que en té molt, doncs li fotran hòsties de buc per acaparar aquell menjar que aquella persona té. És a dir, entre l'ordre i el desordre social hi ha tres dejunis de diferència. I és aquelles qüestions bàsiques poder menjar que, si no ho fem, mos morim. Tot l'altre és secundari. Si no tenim cobertura al mòbil, no mos morirem. Si no tenim, si una carretera està tallada i no tenim mobilitat aquells dies, no passarà res, no mos morirem. Si no tenim una sèrie de qüestions, diguéssim, que formen part de la nostra quotidianitat, no passa res, per sobreviure. Però si no mengem, mos morim. I aquest és un factor per mi fonamental, i que quan estàs, diguéssim, explicant qüestions de planejament d'espais agraris o tot el que ens ha explicat abans el Carles, i que això no formi part del debat social i del debat polític, per mi és molt preocupant. És molt preocupant que sigui una qüestió que estigui tan amagada del debat públic, del debat mediàtic, del debat polític, que no es parli d'una qüestió que és, insisteixo, per mi, fonamental per al nostre dia a dia. Per una qüestió tan bàsica com sobreviure.
hem de tindre en compte que venim d'un model que fa 100 i pico d'anys i hi ha regions de les, dins del territori del Principat de Catalunya, que està fa molts menys anys, eren autosuficients gairebé 100% a nivell alimentari. És a dir, tot allò que es menjava en una comunitat procedia de la majoria dels aliments que s'utilitzaven procedien dels entorns més o menys immediats. Això hi ha literatura, hi ha estudis fets, no?, que diuen això, doncs, que entre el 18, a meitat del 19, i ja dic, hi ha regions, diguéssim, perifèriques o invisibles dins del nostre territori, que hasta fa molts pocs dies eren gairebé 100% autosuficients. De fet, als pobles encara hi ha aquesta tendència a tindre una part de l'alimentació que sigui de procedència directa i generada per tu mateix. Jo quan era petit me'n recordo que en una casa, anàvem a dinar a casa d'uns iaios, pues cada temporada el primer plat era d'allò que hi havia l'hort. I quan era la temporada de faves, doncs hi havia cada dia faves de primer plat. Quan hi havia l'època de l'estiu, doncs era una miqueta més variadet, a l'hivern col i trumfa, i anant fent. I el primer plat, quasi cada dia, era procedent d'aquest. I per tant hi havia aquest component cultural també, que encara més o menys existís als pobles, d'una part de l'alimentació pugui ser procurada a través del treball amb les mans directes i del consum directe. I si no, també hi havia aquests petits intercanvis que encara existeixen, no? Pues un que fa moltes cols, pues regala cols, i aquest que fa molt no sé què, pues te regalen, no? I això ha funcionat bastant, i més o menys encara als pobles se veu funcionar. Però és evident que, com has explicat ja, Carles, aquí de forma ja crec molt clara, tot això s'ha trencat. Tot això s'ha trencat a través d'uns processos que he explicat ell, jo no repetiré, no? Que ens acaba portant, doncs, amb un poques o cada vegada menys explotacions, en mans de menys gent i que són superfícies, doncs, més grans. Tot això també controlat per unes quantes empreses, és a dir, tota una sèrie de característiques que són inherents als processos de concentració capitalista dels últims 100-150 anys. És a dir, allà on teníem molts petits productors que eren de base, diguéssim, agroecològica, la majoria, que tenien un mercat de proximitat, i això també passava amb l'energia, temes d'energia, com que soc de Vandellòs, que és un poble que no us coneixeu, no?, tot arreu de les nostres famoses avellanes, doncs, que les empleats també, doncs, un municipi energètic, diguéssim, doncs, un tema d'energia m'agrada, doncs, bueno, analitzant també el que ha passat amb el món de l'energia és el mateix que passa amb el món de l'agricultura. És a dir, els primers sistemes de generació elèctrica eren molt descentralitzats en mans de molta gent i que utilitzaven, sobretot, doncs, recursos naturals, aigua, biomassa, etcètera, etcètera. Amb el cap dels anys, doncs, tenim 5 empreses a l'estat espanyol, que estem dins del sistema elèctric espanyol encara, esperem que per poc temps, que controlen, doncs, gairebé el 100% de la producció, que controlen la distribució, que controlen tot, no? I ens fan passar tots per aquest canal. Amb l'alimentació potser no és tan evident, però hi ha aquests exemples que ens ha posat, no?, de una sèrie d'empreses que tenen absolutament copat, no?, el mercat, i la tendència és que encara es vagi agreujant més aquesta situació. Per explicar que la sobirania alimentària és una qüestió absolutament vital, que a més estem molt lluny dels paràmetres que fins i tot organitzacions com la FAO recomanen, no?, que els territoris siguin, diuen, no?, entre un 60 o un 70% han de ser autosuficients alimentàriament, sobirans alimentàriament. En el cas del Principat de Catalunya, em sembla que estem de l'ordre del 30-40% de sobirania alimentària. És a dir, com a país, o com a aquesta part del país, només ens podem procurar el 30-40% dels aliments que utilitzem cada dia per alimentar-nos. El resto ho importem. Però a la vegada estem generant molts quilos i moltes tones de productes que no consumim aquí. Perquè hem reduït la varietat de productes a produir, no? Reduït a una sèrie de productes que tenen aquesta sortida de mercat internacional, fem molts quilos de préssics, molts quilos de fruita dolça, molts litros d'oli, molts litros de vi, però això és evident que no el consumim tot aquí, sinó que el dediquem a comercialitzament. Només ens podem garantir com a territori, ara mateix, entre el 30 o el 40% del que necessitem per menjar, i el resta depenem de fora. I aquest factor és un factor de vulnerabilitat molt gran per a una societat, i sobretot en situacions d'incertesa com les que ens està tocant viure, no? És a dir, mentre teníem caix a les butxaques, mentre teníem un sistema que anava traginant fato amunt i avall, doncs no hi havia cap problema, perquè jo podia anar al mercat, podia anar a la botiga del meu poble, podia anar a un súper, podia anar a un hiper, i mentre tingués caix a la butxaca,
ja sigui en efectiu o en forma de plàstic, doncs podia adquirir el que volgués a qualsevol dia de l'any, a qualsevol època de l'any i qualsevol tipus de producte. Per tant, està aquí, diguéssim, cap problema. Des del punt de vista de garantir aquesta sobirania vital que necessitem. Però amb aquesta situació d'incertesa que ens està tocant viure, està tan lluny d'aquests objectius i d'aquestes necessitats de ser sobirans, no?, com un 70-60% com a mínim, ens fa estar en una situació, com he dit, d'una alta vulnerabilitat. Exemple pràctic d'això. Si se'n recordeu, l'any 2008, a l'estiu del 2008, va pujar molt el preu del petroli, del barril del petroli. Això va derivar en un increment dels preus dels productes derivats del petroli, entre ells doncs, el gasoil. La majoria d'aliments que nosaltres mengem cada dia, la majoria de la societat, provenen d'aquestes cadenes llargues, no?, de traginar productes alimentaris amunt i avall. Els transportistes van amenaçar d'anar a la vaga si el govern no feia front doncs, a un subsidi temporal de que complementés aquest increment del preu de del gasoil. El govern, en aquell moment, el Zapatero, van dir que no i els transportistes van anar a la vaga. Van anar a la vaga i van deixar, evidentment, d'abastir tot. No? Els transportistes és la sang del sistema tal com l'han construït o tal com l'han construït. Per tant, aquests transportistes van deixar d'abastir els grans centres d'intercanvi alimentari, és a dir, tots els mercats, no sé què, Mercat Barna, Mercat Saragossa, Mercat València, Mercat tal. En el cas nostre, Mercat Barna, al cap d'uns quants dies de funcionar aquesta vaga, se va deixar d'assistir, de proveir, i d'aquí no van poder sortir cap a la distribució tots els productes alimentaris que es necessitaven. Hasta el punt que TV3 va obrir un telenotícies amb estanteries buides de supermercat. Una situació, per altra banda, que no s'havia vist al nostre país des de la postguerra. Perquè la postguerra, com uns gaios recordo que m'explicaven, doncs que es patia molt, no?, que si l'estaperlo, que si... No? I tot era, diguéssim, molt precari. La nostra societat de l'abundància mai havíem tingut aquest problema, hasta que se va interrompre el sistema, no?, va entrar en crisi aquest sistema per una vaga dels transportistes que van deixar d'abastir el transport, que el transport no va poder distribuir, i allò perquè va durar una setmana, una setmana i mitja, però si aquesta interrupció d'aquests fluxes arriba a durar 2 setmanes, 3 setmanes, 1 mes, 2 mesos, 3 mesos, per una raó que sigui, ja tenim el caos social muntat, perquè les estanteries de supermercat que va ensenyar la TV3 de la tele com a primera notícia, ja eren l'avançada no, d'un caos. Hi havia hagut ja el component psicòtic, no, de paranoica, de dir, ostres, vaig a cap aràs, si necessito 3 pots de cigrons, doncs agafaré 8, perquè no sé això si durarà molt o menys. Clar, és una situació molt vulnerable, i això sempre ho explico a les primeres classes dels meus alumnes de geografia, de dir, la situació, la situació del món com està, i mira, això és així. Hasta ara estem molt mal acostumats. Si s'interrompís aquests fluxes no serien capaços de garantir la sobirania alimentària i per tant aniríem a un caos, no?, que els pobles podrien més o menys sobreviure d'alguna manera, perquè qui més qui menys dels del nord, qui més qui menys sap fer una escopeta, en el cas dels que mengen carn, diguéssim, no? Jo no l'utilitzo, però vull dir que és caça jabalins o conills o perdius o el que sigui, és a dir, podríem més o menys sobreviure. Però és evident que en uns entorns més o menys urbans doncs la supervivència seria una miqueta més difícil. Va. Això són les reflexions que per enmarcar una miqueta el que per mi representa l'absoluta necessitat i urgència d'avançar cap a uns nivells de sobirania alimentària a nivell macro, diguéssim, que ens puguin acostar doncs, a aquest 60% o 70% com a mínim. En el cas concret de com hem abordat des del punt de vista del territori català, del Principat, la qüestió dels sòls d'interès agrari, la qüestió de la política agrària, jo crec que el que ha explicat el Carles és un reflexe de que ha sigut un absolut fracàs. I potser no tant per l'absència de legislació, hi ha un geòleg gironí que es diu Josep Maria Mallarac, que sempre diu, no?, Catalunya és un país que legisla molt, gestiona poc i avalua res. És a dir, de lleis, ne tenim agudes i per haver. Sovint, Catalunya, hem sigut pioners en fer lleis i sempre m'on va anar a l'Orient, no? Hem fet la llei de no sé què, sempre som els primers, molt bé. Gestió d'aquestes lleis, doncs més aviat, doncs, bueno, escassa, d'algunes poc, d'altres gens.
i avaluem res, és a dir, al final no avaluem la utilitat d'aquestes polítiques públiques no reflexades en aquestes legislacions. Per tant, al final no sabem mai si allò que han fet ens està servint per algo o no està servint per res, o les hauríem de reconduir, i en tot cas són avaluacions que es fan des de les òrbites, doncs acadèmiques, activistes, no? De dir, bueno, vaig a veure com està l'estat de la política industrial, o de la política agrària, o de la política... Perquè governamentalment, des del punt de vista del funcionament ordinari d'un govern, no, això a Catalunya no som gens experts, i a més jo crec que no en tenim ni ganes, com a institució, diguéssim, del govern de la Generalitat o del Parlament, perquè a Catalunya tenim una llei de l'any 83, que és la llei de política territorial, que ja parlava de la necessitat de protegir els sòls d'interès agrícola. De l'any 83, em van sortir unes quantes canes a mi, de l'any 83 cap aquí, jo era un nen, el 83. El 83 ja vam fer una llei que deia que Catalunya doncs, s'havia de planificar, s'havia d'ordenar territorialment a partir d'una sèrie de paràmetres, una llei molt petita, no tenia 10 pàgines o 10 i poc. És una llei molt sintètica que el que diu, de dir, bueno, com abordarem no, aquesta nova realitat social, política, econòmica que se mos presenta per davant després de 40 anys de dictadura, com que Catalunya té competències exclusives en ordenació del territori i amb urbanisme, també amb paisatge i d'altres qüestions, doncs legislem, no? I ens fem la llei de política territorial. Un dels elements bastant troncals d'aquesta llei és que s'han de preservar, a través dels diferents instruments, la planificació dels espais agraris, la preservació dels espais agraris. I diu, com ho farem això? Ho farem un pla territorial general de Catalunya, que marcarà, diguéssim, unes altres grans directrius, marcarà quins són els àmbits de planificació territorial, etc etc. I d'aquests plans, d'aquest Pla Territorial General de Catalunya, en sortiran doncs, els respectius plans territorials parcials. En el cas nostre, el Pla Territorial General de Catalunya de l'any 95, és a dir, ja vam estar 12 anys per fer el pla de la llei del 93, a fer un Pla Territorial General de Catalunya, que sí que és molt doble, però doncs, home, podríem haver fet una miqueta més ràpid, doncs aquest pla del 95 establia 7 àmbits de planificació territorial. De fet, 6, però el 2001 es va ampliar a un mes, que és l'àmbit de l'Alt Pirineu. De fet, el 2010 se va ampliar amb un altre més, que és el Penedès. Però en tot cas, en aquell moment se'n van plantejar 6, que finalment van acabar sent 7. I a més, el Pla Territorial General de Catalunya diu amb tot allò sectorial, doncs caldrà fer tota una sèrie de plans sectorials que cada un d'aquests sectors s'adaptin a les visions, no? A com integren la seva sectorialitat dins d'una planificació territorial. És a dir, perquè no tinguem que el territori és fruit de la suma de diferents plans sectorials, on carreteres farà carreteres per un costat, regadius farà no sé quin regadius a no sé on, mines farà el seu pla de mines per no sé on, i perquè això no sigui un caos, diu, tota aquesta planificació sectorial s'haurà d'anar integrant doncs, dins de la lògica del planejament territorial per intentar construir una cosa que tingui sentit i que tingui una viabilitat i que tingui doncs, una certa lògica. A Catalunya, suposo que molts d'altres sabreu, els plans territorials parcials no els fan fins a l'any 2010. Almenys aquests importants, que són doncs, Regió Metropolitana, Camp de Tarragona, Comarques de Girona, que són aquests on hi ha la pressió, on hi ha la transformació constant del territori, etc etc, no s'aproven fins a l'any 2010. És a dir, des de l'any 83 que vam dir que havíem de fer una cosa, políticament no es va fer o no es va aplicar i no es va aprovar fins a l'any 2010. És a dir, vam estar entre 25 i 30 anys per aprovar uns plans territorials parcials. Justament quan és el període de tota la nostra història com a humanitat en aquest tros de món que han transformat més quantitat de territori. És a dir, mai abans, en cap període de la història, nosaltres ho hem fet en uns 30-40 anys, s'havia transformat i sobretot artificialitzat tanta superfície de territori. I ho hem fet sense cap eina de planificació, sense cap eina de funcionament del sistema territorial, sense cap eina de lògica de preservació dels espais agraris, que és el que us volem. A més, la llei de política territorial i específicament el Pla Territorial General de Catalunya va dir que, a banda d'aquests plans parcials, s'haurien d'haver fet els plans sectorials, que s'haurien d'encaixar dins dels plans parcials. Però, clar, el territori, les dinàmiques socials i econòmiques havien funcionat. Els plans parcials no els van fer fins al 2010, els plans sectorials sí que s'anaven fent, cada departament anava fent els seus. De fet, estan tots fets, de tot el llistat que va especificar concretament el Pla Territorial General de Catalunya, estan tots els plans sectorials fets, menys els espais d'interès agrari. És l'únic pla sectorial que a Catalunya no s'ha fet. Per tant,
Si dins del drama de no tindre una planificació territorial, que no la vam tindre fins l'any 2010, i afegim el drama que de tots els plans sectorials, l'únic que no s'ha fet, no ho tenim fet, és el pla d'espais d'interès agrari, tenim, diguéssim, la situació en part, explica la situació que tenim molt ben explicada pel Carles. No és la causa única de que el món agrari estigui tan malament, però sí que no tindre una bona planificació, una bona preservació, un bon pla que hagués identificat al seu moment, els anys 80 hagués sigut un bon moment de poder fer un bon pla d'espais d'interès agrari, identificant quins són els millors sòls, identificant quins són aquells que presenten les millors condicions i establint uns criteris de protecció d'aquests espais per, un, blindar-se la seva transformació gairebé irreversible. Dos, permetre unes condicions jurídiques, diguéssim, d'una certa garantia per establir projectes de vida, projectes d'empresa, si voleu, projectes de cooperativa, de la fórmula que vulguem. Clar, si jo vaig a fer un projecte agrari en un lloc que no tinc garantit que la setmana que ve me'l puguin requalificar urbanísticament perquè no tinc cap garantia reconeguda cap pla de que allò, jo com a mínim tindré 20 anys de garantia que puc desenvolupar un projecte, doncs és evident que segons quin tipus de projectes no hi entren tant. Aquests que són, diguéssim, que tenen més capital, que tenen més allò, bueno, doncs aquests van movent, aquests, doncs ara mira com per això, si ve i no sé qui m'ho requalifica, doncs encara hi trauré quatre quartos i ho compraré quatre terres allà, però clar, si tu depèn de la dimensió que tens, no tens molta capacitat financera, no tens capacitat de mobilitat, de dir jo no sé anar cap aquí, ara cap allà, perquè vull fer el meu projecte de vida aquí, doncs és molt difícil sense tindre garantit aquesta preservació dels sòls d'interès agrari. Conseqüències d'això, entre d'altres, doncs, que han malmès la majoria dels bons sòls agraris. En el cas, per exemple, del Camp de Tarragona, que és una zona que més o menys controla, doncs un professor que ara s'ha jubilat d'allà del Departament de Geografia havia fet la seva tesi dels sòls d'interès agrari de la província de Tarragona, Eugenio Cobertera, que és de Tudela, que ell va fer una anàlisi, diguéssim, bastant rudimentari, si voleu, no? Perquè no tenia als anys 80 totes les eines que avui dia tenim de SIC, d'eines de treball de camp, etcètera, etcètera, però va fer un molt bon treball de d'edafologia sobre les característiques dels sòls. No? Part d'aquests treballs se van incorporar al pla territorial parcial del Camp de Tarragona, com que no tenim el nostre pla, no? Que hauria hagut d'haver fet la Generalitat, el govern, doncs el pla territorial parcial del Camp de Tarragona, com que sí que té el mandat de preservar els sòls d'interès agrari, va utilitzar aquesta tesi, els va plasmar en un mapa i vas veient com els millors sòls, no? Han estat gairebé tots ocupats pels creixements de la petroquímica, dels creixements de Reus i de Tarragona, els creixements de les infraestructures, moltes d'elles absurdes, o que dupliquen autovies al costat d'autopistes, etcètera, etcètera, i fragmentació d'aquestes terres, etcètera, etcètera, etcètera. Clar, amb aquestes condicions, diguéssim, molt paupèrrimes, doncs és molt difícil plantejar, no?, projectes de sobirania alimentària. Des del meu punt de vista, potser per defecte professional i defecte acadèmic, doncs per mi és molt important poder tindre una bona diagnosi de l'estat dels sòls, tindre una bona planificació que estableixi molt bé quins criteris de protecció establim per a cada un d'ells i a partir d'aquí poder desplegar, no?, algunes d'aquestes propostes que s'han comentat. I de manera breu, quina és l'experiència des de dins del Parlament? Doncs molt trista, molt trista. Portem, doncs ara ja, no?, farà, si contem, des del febrer del 2016 que vam arrencar, diguéssim, a poder fer alguna cosa de política de dins, perquè el que havíem fet els 3 mesos abans doncs era una altra cosa, no? Però aquí, a partir del gener-febrer, que comencen les polítiques del govern, que comencem a fer coses allà dins, te'n dones compte de que, jo ho he dit abans, la qüestió de la sobirania alimentària no forma part en absolut del debat polític, és a dir, no forma part. Nosaltres, com a CUP Crida Constituent, i dins de tota la modèstia, i no sense poques dificultats a vegades, doncs han pogut introduir un parell de cops el debat, no?, sobre la necessitat de fer la llei d'espais d'interès agrari, de fer el pla d'espais d'interès agrari, i dos cops l'han tombat. Dos cops m'ho han tombat. Bé, un cop i mig. El mes de maig, perdó, el mes de febrer, se mos va tombar la nostra proposta. I el mes de maig de l'any passat, és a dir, ara fa un any, vam aconseguir un acord, diguéssim, amb Junts pel Sí, perquè mos votessin aquell punt, que nosaltres demanàvem que portessin la llei de sòls d'interès agrari al Parlament en 3 mesos i ells mos van dir,
millor amb 6, i van dir, bueno, doncs va, petit fet, vinga, doncs fem un 6, vale, acordem això. 6 mesos van acabar l'octubre, al novembre, i el govern no ha portat la llei d'espais d'interès agrari al Parlament. Per tant, no hi ha hagut l'interès i no hi ha interès. Perquè la llei està bastant feta, o sigui, diguéssim, és bastant fluixa, com van dir, no? També és pel damunt els que l'havien treballat la legislatura anterior, perquè l'havia fet doncs, el conseller Pelegrí d'Unió i era una llei que bueno, era bastant light, i van dir l'actual govern, va dir, bueno, a nosaltres ens agradaria refer-la, però ja, ostres, ja portem uns quants mesos, i si tu tens prioritat per fer una cosa, tens els arguments, tens la gent, tens els tècnics, tens els juristes, tens tot per fer-la, i més tens l'arquitectura ja una mica de la llei feta, doncs tu la vas modificant, la vas treballant i la portes al Parlament, que allà és on també la podem continuar treballant. No hi ha interès, no hi ha interès. O sigui, vam fer un acord amb una moció de 6 mesos i això acabava el novembre. I el novembre, el novembre cap aquí, ni està ni se l'espera, perquè ho he preguntat diverses vegades i no, si ho estem fent, ja ho portarem aviat. Clar, la legislatura ja s'acaba i no, ja no dona, encara que la portessin ara ja no donaria temps de tramitar-la. I a nivell doncs, de debat polític, ja dic, no hi ha cap altre grup que hagi portat una proposta, diguéssim, sobre avançar cap a processos de sobirania alimentària. La majoria de propostes que entren a la Comissió d'Agricultura doncs, són per defensa, diguéssim, del que ja està funcionant, no? Doncs, els lobbies sindicals, agraris, doncs, pagar les subvencions de no sé què, és una actitud molt de mínims que no hi ha un debat polític de fondo. I nosaltres, a nivell dels pressupostos, de la negociació dels pressupostos, vam intentar introduir modestament algunes propostes de caràcter general. Una d'elles era la creació d'un banc de terres. Vam fer la proposta d'establiments de 7-8 grans fons que havien d'anar destinats a qüestions prioritàries, socialment, no? I la situació que tenim doncs, ara al país. I una de les propostes que vam fer era la creació d'un banc de terres. Va ser només acceptada parcialment per part del govern, dient que, i així està aprovat i posat dins els pressupostos, no, que té bastant poc recorregut, que és la constitució doncs, d'un banc de terres amb les terres que té l'incasol, que actualment són no urbanitzables, i que transitòriament la Generalitat les podria posar a disposició per ser treballades agrícolament, agràriament, però hasta que es reconvertixin, hasta que es reclassifiquin, i dius, bé, una merda de banc de terres. És a dir, això no té res a veure amb la proposta que nosaltres els hi vam fer, no? Que era tots els actius que té la Generalitat que siguin no urbanitzables, passats aquí com a embrió, no?, d'un ens, no?, de banc de terres que pogués començar a funcionar, doncs, molt més àmpliament, i la Generalitat, el govern actual, el que compra, diguéssim, és, vale, només aquells no urbanitzables actualment, però que hasta el dia que recalifiquin, no?, per tant, no serveix res, tu no pots emprendre un projecte si la setmana que ve, al cap de 2 mesos o al cap d'un any, te diuen que has de marxar d'allà perquè de tu recalifiquen. En fi. I llavors doncs, bueno, la Generalitat fa coses diguéssim, tan ridícules o extravagants com projectar amb això acabo, m'estan fent senyals allà al fons d'allà. No, una anècdota que, clar, li vam posar d'exemple el Rull, com una de les compareixents del conseller de Territori, que home, nosaltres dic que estem a favor dels bancs de terres i de la transformació agrària, però clar, gastes 80 milions d'euros en intentar fer un polígon industrial a la Terra Alta, a Camposines, i que després aquests 80 milions d'euros invertits en comprar la terra, un cop constatat que ningú vol anar a fer un polígon industrial allà, i fer les coses al revés, ho acabeu donant, o mig donant, a una d'aquestes empreses, no sé en quina era, perquè planti cirerers i ametllers, quan ja n'hi havia allà de cirerers i quan hi havia oliveres i ametllers, coses ridícules no, perquè valen molts diners i si els dirigim bé podríem fer coses molt més interessants que fer coses tan absurdes com requalificar un sòl per a fer un polígon industrial, comprar les terres aquelles, tallar tots els arbres que hi havia, agrícola, o sigui, hi havia olivers, hi havia ametllers, no ve ningú, i llavors ho tornen a donar a una altra empresa d'aquestes agroindustrials perquè fotin allà, dius, això no és un banc de terres ni res. No? Algú no ha guanyat. Eh? Algú no ha guanyat i algú no va aportar el 3%. Bueno, però segurament que hi deu haver coses d'aquestes per allà al mig també. Però vull dir que el debat a nivell institucional és molt avorrit, és francament paupèrrim el nivell de debat que hi ha a nivell de profunditat, de càrrega política, de qüestions com aquesta, i nosaltres doncs, fem el que podem. Ja està, allà dins.